Soc Adoni González, vaig néixer en el carnet, posa el 19 de juny del 38. No me'n puc sentir conscienció alguna vegada a l'infermeria i diverses vegades al economat. I aleshores parlava, però ell també anava a l'economat i allà ens coneixem. Portava una estructura metàl·lica aquí que li agafava la boca perquè se li desprenia, se li queia. Només podia menjar coses líquides i precisa molt, molt d'allà, perquè d'un tret li havien desfet la cara, li havien entrat per una banda i li havia sortit per l'altra. Recordo que ell, quan parlava amb ell, em va dir: "Adoni, jo no he matat el policia." I me'l crec i m'ho sigut creient sempre. Jo sí que vaig disparar. Sí. Vaig disparar per sobre dels caps d'ells perquè s'espantessin i em donés temps a escapar. Però no em va donar temps, em van arribar a agafar i van entrar dintre d'una porteria, d'una casa, i allà vam estar barallant i tal, però ja no vaig poder. Ja m'havien destrossat la boca, ja m'han destrossat la boca, tal, amb un trell, tot això. Diu, i estic condemnat a mort. Jo mato, has començat. Perquè aquí faré una miqueta d'anècdota. Abans d'anar a la presó, que és d'estar detingut, estava a Solidaritat, vam conèixer les detencions d'aquests nois, que eren del 1000. Però quan ens vam reunir tots els que estaven allà, havia d'Esquerra, de l'Eglésia, Lliga Comunista Revolucionària, el Pora i tal, a ningú ens quadrava el 1000, que era un moviment ibérico libertari. Perquè aquests, el 1000, havien sigut creats per gent de la Catalunya francesa i la d'aquí, l'espanyola. I havien fet una reunió, i es van dissoldre. Però els d'aquí, uns quants, no tots, van decidir que no i que continuar la lluita. I jo sabíem, nosaltres sabíem, per uns i pels altres que havíem parlat, que el 1000 no existia, que s'havia dissolt. Els vam dir, aquests que fan atracos en nom del 1000, qui són? No ens ho creiem, qui són? I l'opinió més estesa entre tots és que era un grup que, dient-se 1000, feia atracos, que era per ajudar els treballadors a mantenir-se la vaga i tot això. I els queden els quartos i fan els atracos en nom d'un grup polític que no existeix. Així és que les comissions de solidaritat, al principi no es va fer un pas per ells, ni un sol pas, sincerament ho dic. I aleshores, parlant amb el Puig Antic, em diu, mira, han condemnat a mort amb un alemany, que aleshores creien que era un polac, i si amb ell va mort, jo vaig a mort. Però el que no reconeixeran mai és que ells els van matar ells. Per això no fan la prova de balística, que és veritat, mai han volgut fer la prova de balística, ni avui dia, si encara guarden la bala. I bé, tota aquesta història vam anar parlant d'això i va dir, no ens vam dissoldre uns quants, vam mantindre el 1000 i tot això. Aleshores, i a través de la comunicació per jutges i per la meva dona i tal, els hi van comunicar el 1000 existia. Tot això, ha passat tot això, i som del 1000. I aleshores, quan les comissions de solidaritat i molta altra gent es van mobilitzar. Si no, hi va haver una època, en principi, que no ens vam mobilitzar. Però l'opinió que en teníem és que el 1000 no existia, que ells eren uns usurpadors del 1000, que se n'aprofitàvem del nom per fer les seves batalles, no? Però ja després va anomenar l'Oriol Soler Saler, Sobranyer, que jo el coneixia de Comissions Obreres, havia estat a Comissions Obreres i també a les fundacions de les COG, sí, ja totes les coses, les peces anaven encaixant. Jo els vaig dir de fora, el 1000, aquest 1000, existeix. I són polítics. I el Puig Antic no ha matat el policia, sinó demaneu la prova balística, que no la volen fer. I per tant, ells van començar a mobilitzar la solidaritat pel Puig Antic. I es van començar a moure, a fer propaganda, cartells, tabetes, de tot. Els vam fer tot, cosa que els anarquistes no van fer, eh? Cosa que els anarquistes no van fer. Ni un sol anarquista ens va aparèixer per solidaritat. Ens va aparèixer gent de molts grups, però un sol grup. Perquè sí teníem anarquistes, els pares, per exemple, de Pons Llobet.
que eren de, que els havien anat a visitar, jo vaig estar a visitar-los personalment a Cerdanyola, on vivien, per parlar de tot això, no? I un dels capellans era família de, del Soler, de Pons Llobet, Pons Llobet, sí. Era família de Pons Llobet. O sigui que hi veien altres famílies anarquistes. Però d'aquests anarquistes, lamentablement, ni un sol, perquè després ja m'he trobat gent que feia escrits i coses així, com si ells haguessin fet, i acusant-se els altres de que no havien fet res, de la part primera. Però de tot el que vam fer després, quan ja es va explicar, jo vaig informar fora, i us haig de dir que el Salvador era un gran personatge, idees molt clares, molt sèrio, que estava convençudíssim de que... sí, no, sí, us agraeixo tot el que esteu fent per mi, us ho agraeixo, d'acord. Diu, però no ens salvareu. Ells tenen més interès en matar-me perquè sóc un testimoni perillós per ells mateixos. Perquè es van matar entre ells, per gilipolles. Van matar entre ells perquè ell era un policia molt jo, que efectivament va resultar un policia novato, que va voler-se jugar aquí a l'héroe, es va cruzar entre els trets, per anar-lo agafant amb ell, i el van tocar amb ell. O sigui, jo no. I era molt, una serenitat i una cosa que feia tremolar. Pensava que no. Ell havia assumit que amb ell el condemnaven a mort. Era una cosa seva. Jo vaig sortir al novembre i amb ell vaig jugar, em sembla que febrer o març. Ara farà també 51 anys per ara. 50 anys, sí, el 14, estem al 14, va ser el que... El 74, ara farà 50 anys que van executar sense proves de res. O sigui, prova que era el militant i que s'havia... no ho va detindre, o sigui, es va rebutar la detenció, etcètera, etcètera, però que ell no... I a veure si amb el convenciment de que ell era executat. O sigui, tristament... I us dic que, per sort... em torna els records. I a vegades, com me'n recordo d'ell, ho sento. A vegades he plorat del tot perquè no... Perquè va ser un crimen. De Puig Antic va ser un crimen. N'hi ha dret, va ser una injustícia. Un noi sencer, maco, tal com deia que el Puig Antic va ser un crim. Per un crim que va fer la pròpia policia i li va carregar amb ells, perquè va ser un crim de la pròpia policia. El Puig Antic no mereixia l'execució ni molt menys, i era una persona que ojalà sigués viu encara avui dia. Si hagués volgut continuar la lluita, hagués estat un personatge valuós, perquè era molt, molt, molt sencer, molt conscient, molt coherent, dintre la seva pròpia ideologia i tal, no? Però ho era molt. No amb el que s'hi podia parlar, no era res sectari, en fi, va ser molt, molt agradable. Una persona molt bona de conèixer, molt bona de conèixer. Jo vaig conèixer la presó, vaig sortir en llibertat a finals d'any, cap al novembre, a finals d'octubre o principis de novembre vaig sortir en llibertat, ell va continuar a la presó i després, ja uns mesos després, al març, de l'any següent, em vaig assabentar per la premsa i tal de la seva execució al Garrotville, que va ser un crim, bueno, em van saber d'un dia per l'altre, sí, tal com avui estem junts i tal, i l'endemà, al matí, pensament dintre la pròpia presó que l'havien executat, o sigui, el van treure de matinada de la celta en què estava i el van executar. Va haver-hi una cacerolada dintre la presó per l'execució dels presos en general, i aquí es va acabar la història, no? Però no. Que estava convençut de que l'executarien, sí. Fins a l'últim moment, com del que jo vaig estar, fins al mateix últim que jo vaig estar, ell estava convençut, deia, em mataran. Gràcies per la vostra campanya, per la vostra lluita i tal, però no aconseguireu que no m'executin. Ells han de justificar que el polac l'han executat per executar-me a mi. Deixi, el polac l'han executat a mi, això no, no. Hi ha sortida. El polac li atribueix la mort d'un guàrdia civil i a mi m'atribueix la mort d'un policia, del secretari. Algú ha de ser culpable i el culpable sóc jo.